Molt bona tarda. El funcionament de la sindicatura de greuges de Terrassa serà revisat. La mesura és fruit de l'acord al qual han arribat tots els grups municipals, excepte Ciutadans i Partit Popular. S'ha abordat en el darrer ple municipal ordinari de l'any, en un debat que ha sorgit arran de l'anunci de la mateixa sindica actual, Isabel Marquès, de renunciar al càrrec després de ser-hi durant cinc anys. Ampliem detalls després del sumari. El govern aprova els pressupostos amb mesures de Terrassa en Comú, Esquerra i CUP. El debat dels comptes porta el govern a retirar la revista Visquem Terrassa i a destinar el seu cost a emergència social. Miquel Àngel Salazar va presentar el seu programa per a les eleccions al Club Natació Terrassa. Vol que el soci sigui decisiu en el futur del club a través d'un pla estratègic a 6 anys. Una trentena de peces de petit format de Jacint Morera es mostraran als Amics de les Arts aquest Nadal. És l'homenatge de l'entitat amb motiu del centenari del naixement de l'artista. El funcionament de la Sindicatura de Greuges de Terrassa serà revisat i ho serà després de la consens al qual han arribat tots els grups municipals, a excepció de Ciutadans i Partit Popular. Recordem que la mateixa síndica, Isabel Marquès, havia anunciat dies enrere, aquí a Canal Terrassa, la seva intenció de continuar en el càrrec. A excepció de Ciutadans i el Partit Popular, la resta de grups municipals han acordat revisar el reglament que regula el funcionament de la sindicatura de greuges per actualitzar i dignificar la institució, tot i que amb matisos a l'hora d'abordar-ho. La proposta de la CUP és la que ha generat un debat més encès pel redactat de la resolució i d'algun malentès des de l'aprovació a la Junta de Portaveus. Si bé l'equip de govern ha aprovat una esmena per desactivar la iniciativa de la CUP, al final n'ha permès l'aprovació amb les esmenes introduïdes per Esquerra Republicana amb l'acord de Terrassa en Comú. El fet d'haver de supeditar o bé consultar el reglament de la sindicatura amb una comissió ciutadana pels drets humans ha estat el matís decisiu per l'aprovació de la proposta. Simplement estem dient que siguin els grups municipals juntament amb aquesta comissió qui prenguin les decisions. Nosaltres no decidim, simplement posem sobre la taula un procés. Estudiéssim revisar el reglament de la síndica i la seva modificació, si s'escau cap dels acords que estem presentant en aquesta proposta de resolució contradiu a l'acord que vam prendre a la Junta de Portaveus. Si treballem des de la Junta de Portaveus per treballar sobre un nou reglament, si és així, i valorar aquelles demandes que es plantegen des de la sindicatura, estem parlant d'una figura, d'una institució fonamental per a la ciutat de Terrassa, que és garant de drets i llibertats dels ciutadans, que està donant una tasca a absolutament encomiable i que amb aquesta proposta s'està polititzant. Des del nostre punt de vista no hi ha contingut suficient que justifiqui que aquesta ciutat tingui una, dos, tres, quatre persones dedicades a aquesta tarea. No ho tenen, des del nostre punt de vista. Per tant, això és es el que vam defender. Malgrat jo ja vaig manifestar en el debat de l'altre dia que preferia també tenir-ho en el marc de la Junta de Portaveus, per tant, que fos un discurs polític, era necessari, i era necessari perquè jo penso que les coses evolucionen les coses no són sempre iguals, aquesta institució ja té uns anys i aquesta institució a dia d'avui té una dimensió doncs, que no tenia fa uns anys. Jo entenc que s'ha modificat una proposta de resolució d'un grup per una esmena, però també entenc que la proposta de resolució continua sent propietat del grup que l'ha presentada i també entenc que el grup que l'ha presentada pot acceptar esmenes i botxes que, que, que un altre grup li, li faci. El que l'altre dia es va acordar a la Junta de Portaveus, és una, va ser un acord, entenc, un consens de necessitat de, reabular, de, re, de reelaborar el reglament de la sindicatura. De reelaborar el reglament de la sindicatura. Estrictament, no es va acordar res més. Entenem que la proposta que es presenta avui pretén anar un pèl més enllà i explicar com creu o com es proposa que es faci aquesta reelaboració del reglament. Des de 1998 segurament havien canviat la situació i que segurament calia actualitzar les funcions, si es veia bé, i calia revisar. Ara parla de consulta i no de supedita, bueno, és un matís diferent i significatiu. I fins aquí pues, segurament podrien arribar, però no en el sentit ni la manera que l'ha fet. Ja li dic, és una qüestió més de forma que de fons. De forma que de fons, perquè és que en el fons jo veig que per part de la majoria de grups tothom està defensant, excepte Ciutadans que ha qüestionat la figura. El debat ha sorgit arran de l'anunci de la síndica de greuges actual, Isabel Marquès, de renunciar després de cinc anys a la continuïtat davant la institució, tot i l'aval de l'actual equip de govern que volia renovar-la en el càrrec. D'altra banda, Terrassa en Comú ha retirat una proposta de suport als afectats de síndromes de sensibilització central, unes malalties orgàniques que a Terrassa afecten més de 7.500 persones. La Junta de Portaveus del pròxim mes en podria impulsar un acord. També en aquest ple ordinari de desembre, el darrer de l'any s'ha decidit posar en marxa una auditoria integral, la qual revisarà l'estructura i el funcionament de l'Ajuntament. Està aterrant una proposta de Ciutadans que també busca crear un clima laboral despolititzat. L'Ajuntament farà una pròpia auditoria integral de la seva activitat econòmica, orgànica i funcional. L'estudi farà una anàlisi de la situació de la plantilla, els perfils professionals, l'estructura jeràrquica, l'organigrama i les remuneracions amb la participació dels treballadors i dels seus representants. També s'analitzarà les empreses municipals i la distribució dels serveis a companyies. El ple ha aprovat per unanimitat una proposta de ciutadans que també busca crear un clima laboral despolític. Este es el objetivo, me gustaría remarcarlo y que es eminentemente técnico para que en un futuro podamos tomar decisiones políticas sobre cómo tiene que funcionar este ayuntamiento o cómo podemos orientar las políticas o cómo podemos planificar un horizonte de trabajo y de eficiencia municipal en beneficio de todos los ciudadanos, al que sí pienso que es una propuesta muy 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 compleja tal como está tal como está y que pot เส estaría bien poderla estructurar por pars. i començar doncs, per l'estructura, diferenciar doncs, l'estructura política, estructura eh, tècnico-directiva i eh, llocs de treball. Aquesta anàlisi no és més que un exercici de transparència per part del consistori, donat que l'administració té com a finalitat atendre el poble i és necessari que es pugui mantenir neutra i despolititzada. El fet de fer una valoració dels jocs de treball i de fer una anàlisi del clima em sembla lògic. Jo tinc entès, pel que sé, i si no el govern ja ens ho, ja ens ho confirmarà, que això s'està fent o que en principi hi ha ja la, hi ha, ja, ja la voluntat de, de, de fer-ho. Votarem a favor. Per tenir uns treballadors públics amb major capacitació, que tinguin capacitat d'autonomia per fer el seu treball, que treballin d'acord amb projectes i amb objectius, que treballin al servei de la, la ciutadania, evidentment amb una, una neutralitat política. Eh, tenien una partida de 78.000 euros precisament per això, eh, per fer des d'una visió innovadora eh, millorar l'organització, que això comportava un estudi organitzatiu també i un estudi retributiu. I una segona partida, que també s'ha aprovat inicialment aquest matí, que contemplava 18.000 euros precisament per temes de millorar el clima laboral. D'altra banda, l'equip de govern també ha admès la proposta del Partit Popular amb l'extensió o oposició de la resta de grups de reparació dels desperfectes a la via pública o a l'inici de la seva tramitació en 72 hores des del moment de rebre l'avís. El govern ha convidat a la resta de grups a visitar el servei de manteniment per avaluar el sistema de tramitació d'incidències segons la seva urgència. Un sistema que ha dit que que funciona, que no cal dotar de més recursos i que compleix amb els terminis que volia establir el Partit Popular. Canviem de tema, els terrassencs podran plantejar objectius, mesures i actuacions concretes a la ciutat. El ple ha aprovat, amb l'única abstenció del Partit Popular, una proposta de Terrassa en Comú relacionada amb l'elaboració del Pla d'Acció Municipal, el PAM. Els terrassencs podran participar en l'elaboració del Pla d'Acció Municipal, el PAM. El ple ha aprovat, amb l'única abstenció del PP, una proposta de Terrassa en Comú que ja ha estat prèviament consensuada amb l'equip de govern. Amb aquesta obertura, els ciutadans podran plantejar objectius, mesures i accions concretes. El procés fomentarà el debat sobre les estratègies a seguir i serà transparent. El ciutadà podrà seguir per internet la seva evolució i saber si les propostes han estat acceptades total o parcialment o rebutjades. El govern es compromet a acceptar un 30% de les propostes ciutadanes amb més suport. No es pot parlar de govern obert i de rendició de comptes si no s'obren espais perquè la ciutadania pugui participar de forma directa i de forma, i de forma vinculant en el disseny d'aquestes polítiques públiques. Creiem en aquest sentit que els PAMs són documents molt importants perquè marquen les línies estratègiques a seguir i, per tant, que és imprescindible obrir-les perquè la ciutadania hi pugui participar. La regidora de Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, valora que amb aquesta proposta la implicació de la ciutadania en el full de ruta de l'acció de govern permetrà potenciar el diàleg, la proximitat, la transparència i la corresponsabilitat. Un procés participatiu on la ciutadania sigui protagonista i pugui explicar quines són les seves necessitats i prioritats i els temes que més els preocupen, amb l'objectiu de poder elaborar un full de ruta comú que marqui l'acció de govern. Volem que aquesta implicació suposi una eina de millora de la democràcia a la nostra ciutat i una eina per millorar la qualitat de les actuacions públiques. El que pretenem és crear nous espais de debat i de trobada, donar protagonisme a la ciutadania i fomentar la cultura participativa activa. També des del govern, el tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, ha reivindicat que la participació ciutadana vinculant no és nova a la ciutat, tot recordant el procés del 2009 per escollir la destinació d'una part del pressupost. Ho hem de fer, ho volem fer, ho volem fer millor, ho volem fer conjuntament i amb la ciutadania, però tampoc crec que, que tenint algun patrimoni també per no anar d'aquesta manera que sembla que s'estigui descobrint ara tot això. No, no és la primera vegada, ja li dic, des de 2009 ho estem així. El portaveu popular Gabriel Turmó ha justificat la seva abstenció davant del temor que la participació ciutadana acabi prenent més força que el ple municipal. Des de la CUP, Maria Sirvent demana a l'equip de govern que fomenti la participació activa i que aquesta no es limiti només a escoltar les explicacions de l'executiu. Si sí, el que estan plantejant amb el PAM és que les línies estratègiques de la política municipal, cada any o durant un mandat municipal, s'hagin de decidir a través d'aquests processos participatius, lògicament no ho podem compartir i ens genera dubtes, perquè, com deia per nosaltres, el ple és la màxima expressió de la democràcia local, on estem representats els representants, els ciutadans de, de Terrassa, i, i, per tant, del que ha decidit la ciutadania de Terrassa en unes, en unes eleccions. No es pot seguir responsabilitzant, responsabilitzant perdó, a les ciutadanes de la baixa participació, quan des del consistori l'únic que s'ofereix és poca, més, poca cosa més que escoltar l'acció de govern que s'està duent a terme. Cal que des del consistori es proposin mesures concretes i reals que fomentin una cultura participativa, activa i no delegativa tot i el vot favorable, Esquerra i també Terrassa en Comú han retret a l'equip de govern que el pla de mandat s'hagi redactat a porta tancada i no s'hagi fet de forma transparent i oberta. L'equip de govern de l'Ajuntament de Terrassa ha aprovat els pressupostos pel 2016 amb mesures de Terrassa en Comú, Esquerra, Republicana, Més i CUP. El debat dels comptes ha portat el govern a retirar la revista Visquem Terrassa. Ha estat per l'aprovació d'una esmena del Partit Popular que suposarà destinar el seu cost Emergència Social. L'equip de govern ha aprovat aquest dimarts uns pressupostos per al 2016 de 179,1 milions d'euros. Els comptes han pogut avançar gràcies a l'anunciada abstenció de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres, que han aconseguit que la seva proposta conjunta per complementar el projecte del govern hagi estat acceptada i en partides concretes. En canvi, la CUP, el Partit Popular i Ciutadans, tot i que amb arguments diferents, hi han votat en contra. El govern defensa que es tracta d'uns pressupostos responsables i realistes, que fan front a la crisi i donen resposta a les necessitats i als reptes actuals de la ciutat. Una proposta que asseguren que recull aportacions de tots els grups i és fruit del diàleg amb tots ells. Els comptes municipals contemplen un marge de 3,25 milions d'euros expressament reservats per al debat i la priorització política. Entre els compromisos del govern, la transparència, la gestió econòmica i financera i la participació ciutadana. Es contempla que els Consells de Districte puguin opinar i decidir sobre determinades partides i establir mecanismes per analitzar alternatives a la gestió dels serveis de transport públic i subministrament d'aigua. També es vol impulsar un procediment per elaborar uns pressupostos més participatius a tots els nivells, un esforç adicional a les polítiques d'equitat i justícia social i una revisió del sistema d'atorgament de subvencions per prioritzar la rendibilitat social i l'interès general. Es tracta d'una proposta feta des de la responsabilitat política i amb la clara voluntat de seguir mantenint les prioritats que com a govern considerem més importants però que alhora està treballada i busca el màxim consens possible entre les diferents forces polítiques presents en aquest consistori. El pressupost 2016 s'orienta a les necessitats i demandes socials en un context desfavorable, a la dinamització econòmica per crear ocupació, a la millora de l'espai públic, a la cultura i a l'eficiència dels serveis públics, i també a i cal remarcar-ho perquè no és un tema tampoc menor, al manteniment d'uns comptes que garanteixin la solvència, la viabilitat i el futur de l'Ajuntament. Entenem que es tracta d'uns pressupostos realistes, amb un clar accent social, com ha estat sempre, això no és una novetat, oberts, evidentment, a l'oposició, ja en parlarem després, senyor Turmo, perquè les forces de l'oposició en aquest consistori, evidentment, que tenen molt a dir, i amb una aposta claríssima per la promoció econòmica. Amb un augment del 20% de les partides dedicades a aquesta àrea i de 850.000 euros, no puc entendre, com s'ha dit aquí en dues ocasions, que no es destinen recursos per a la promoció econòmica. Que quedi clar que aquesta és la petjada en els pressupostos del grup de Convergència Democràtica de Catalunya, la promoció econòmica. Terrassa en Comú i Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerra, s'han mostrat satisfets per l'acceptació de les seves mesures, però també han estat crítics amb la situació actual i han anunciat que fiscalitzaran l'acció del govern. Hi vam veure una, una clara oportunitat, una oportunitat de, de fer política, una oportunitat de portar idees i propostes que creiem interessants per a la ciutat, una oportunitat de la ciutat de tenir pressupostos i uns pressupostos que respiren, modestament creiem, més política i, i, més, i més contingut. I també, com li deia, amb les converses que hem tingut, hem parlat molt de, de, de lideratge eh, i insistim molt amb el lideratge. Nosaltres creiem, des, de, des del nostre grup, que la ciutat no, no té projecte i, per tant, no té lideratge i, per tant, no té futur. Amb l'aprovació dels pressupostos no arribem lloc sinó que comencem un camí. L'altre dia també citàvem la metàfora de que tan important és la partitura que avui es pugui aprovar, com la seva interpretació. I, per tant, ens equivocarem si creiem que la discussió s'acaba avui i ens equivocarem també si avui creiem que iniciem una història d'amor. No li dic al senyor Vega perquè és el que compartim més hores de conversa. Bàsicament perquè l'amor té allò de la ceguera, intentarem no ser secs. La cordialitat sempre, la cordialitat sempre però intentarem no ser secs i per tant farem un exercici que creiem que és la nostra responsabilitat i el que ens correspon de vetllar perquè aquelles mesures que avui aprovarem doncs, puguin ser assumides i puguin ser implementades. Els grups que han votat en contra del projecte de pressupostos del govern per al 2016 han presentat diverses esmenes. El Partit Popular un total de 42, Ciutadans una a la totalitat i la CUP un conjunt de nou. De totes només s'ha aprovat una dels populars, amb els vots de Ciutadans, Terrassa en Comú i Esquerra, que suposa la desaparició de la publicació municipal Visquem Terrassa per destinar el seu cos, gairebé 80.000 euros, a ampliar la partida d'ajuts d'emergència social. No podem recolzar un pressupost en el que es continua materialitzant un entramat societari municipal que té un elevadíssim cost per la ciutat, entramat que no compartim per innecessari i prescindible. Perquè és possible, senyor Vega, gestionar d'una altra manera els serveis que es presten des de determinades societats estalviant i optimitzant recursos, que es podrien haver destinat i destinar a la promoció de l'activitat econòmica i a la millora i reforç de les polítiques socials, i que no s'ha fet i que es continua sense fer. No podem recolzar un pressupost en el que es continua materialitzant una estructura política i tècnica per nosaltres sobredimensionada i que indubtablement té un cos econòmic per la ciutat. No podem recolzar un pressupost que dóna cobertura a quatre càrrecs de confiança. En mig any ja hem passat de tres a quatre. No hi ha projecte de futur des de fa quatre anys i és el que ens espera als propers tres si no prenem consciència de ciutat per part d'alguns partits de l'oposició que un canvi qualitatiu té a veure amb accions de calat i no marejant partides d'un joc a un altre en el pressupost. L'acció de govern, la protecció social, el manteniment, les inversions, la reorganització administrativa, la fiscalitat, absolutament tot està al servei del pagament del deute contret als darrers vuit anys. Aquest endeutament és la ressaca d'un temps en què es pensava que el diner fàcil dels contribuents duraria eternament. L'obsessió per liquidar deute només es veu alterada pels pedaços de les urgències. Aquests pressupostos, efectivament, no són els nostres i es fa evident que nosaltres tenim una concepció diferent del model socioeconòmic i, conseqüentment, diferents prioritats polítiques. I així s'evidencia en la proposta d'esmenes que hem presentat, esmenes bàsicament centrades en la voluntat que els processos participatius esdevinguin una realitat i, per tant, amb la intencionalitat expressa de que el poble recuperi la sobirania popular i amb el dret a la informació i a decidir, i a decidir sobre tots els afers de la vida que ens afecten. Cobrir necessitats bàsiques és urgent i imprescindible. Propostes que pretenen apropar-nos a la sobirania productiva, apostant també per la gestió directa dels serveis o l'economia social i solidària. El ple extraordinari d'aquest dimarts també ha aprovat definitivament les ordenances fiscals municipals per al 2016 amb els vots a favor de l'equip de govern, l'abstenció de Terrassa en Comú, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres i la CUP i els vots en contra del Partit Popular i Ciutadans. El 9 de gener hi ha eleccions a la presidència del Club Natació Terrassa. Tot i que fins al dia 28 de desembre la Junta Electoral no farà oficial la proclamació de les dues candidatures, aquestes ja treballen per convèncer el soci. Divendres va ser el torn d'impuls al Natació a l'equip de treball encapçalat per Miquel Àngel Salazar, que va presentar el seu programa que el soci sigui el centre dels projectes esportius i socials del Club Natació Terrassa. Aquest és l'eix per on girarà el pla estratègic d'impuls al natació la candidatura que lidera Miquel Àngel Salazar. El programa es va presentar divendres a les instal·lacions de l'àrea olímpica davant la presència de treballadors i socis de l'entitat. Aquesta candidatura, si surt guanyadora, crearà una vicepresidència esportiva dirigida per l'exveterpolista Robert Mitjavila. L'objectiu és treballar transversalment amb totes les accions de l'entitat i crear una oficina de suport a l'esportista i al tècnic, però sempre potenciant la figura del soci. Volem treballar de forma molt clara en els pròxims sis anys un projecte basat en un pla estratègic on hi hagi dues línies molt clares. L'esport, la vicepresidència esportiva és la nostra gran aposta, i l'àrea de docència. Entenem que docència i esport van junts i això ha de ser el nostre leitmotiv tot això només podrà ser sempre que el soci estigui cuidat i estigui al centre de les nostres exposicions i de les nostres propostes. Entre els punts del seu programa s'inclou el projecte Compromís, on es vol que l'esport sigui un element integrador per a les persones amb discapacitat física i psíquica. Aquesta candidatura vol fixar un codi ètic que avali la gestió de la Junta sobre uns principis de rigor, eficàcia, transparència i participació del soci. Fent un balanç a l'estat financer del club presentat en la passada assemblea, Salazar assenyala que la Junta entrant no té per què heretar errors del passat. Nosaltres entenem que aquest pressupost potser hauria d'haver estat prorrogat en el sentit que la nova Junta, sigui la que sigui, es trobarà amb uns pressupostos que haurà d'analitzar. Segurament no voldrà fer els asseus i els farà ad hoc eh, per les seves perspectives i haurem de demanar que l'Assemblea ens, la, ens, ens aprovi un nou pressupost. El proper 28 de desembre, la Junta Electoral farà oficial la proclamació de les dues candidatures, que han recollit més de les 494 signatures que eren necessàries. Les eleccions seran el 9 de gener. Com a línia les escultures de Jacint Morera tornen als amics de les arts aquest Nadal. Una trentena de peces de petit format, algunes inèdites, es mostraran entre el 24 de desembre i el 6 de gener. És l'homenatge de l'entitat en motiu del centenari del naixement de Morera, considerat com un dels millors artistes plàstics de recencs del segle XX. Quan es compleixen 100 anys del naixement de Jacint Morera, els Amics de les Arts i Joventuts Musicals vol retre-li un homenatge amb una exposició sobre una faceta pràcticament desconeguda, les seves escultures. Una trentena de peces, la majoria de petit format i mitja dotzena de baixos relleus, es mostraran entre el 24 de desembre i el 6 de gener, únicament per Nadal, coincidint amb les dates en què Morera es posava les seves obres en aquesta entitat. Són escultures Cultures realitzades majoritàriament amb troncs, arrels i altres materials recollits a la seva casa de Calonja, on es va instal·lar l'any 1961. Algunes d'aquestes peces són inèdites i han estat cedides per aquesta exposició per particulars i familiars. Diverses entitats com la Fundació Torre del Palau, Fundació Antiga Caixa Terrassa o el Museu de Terrassa han col·laborat en l'organització de la mostra. Els experts consideren Jacint Morera com un dels millors artistes plàstics terrassencs de del segle XX i el millor de la segona meitat del segle passat. Aquesta possibilitat de transformar la realitat, això només ho poden fer els grans pintors. L'únic que va trencar motllos va ser el Per tant, a part d'aquest, fos un gran artista, però és que, a més a més, va, va ser l'iniciador d'aquesta ruptura d'aquesta no anomenada escola de Terrassa eh, i obrir dos noves perspectives el dimarts 29 de desembre a les 7 de la tarda a la sala Vancells del Cercle a Garenc, la mateixa que acull la mostra, es farà una taula rodona sobre les escultures de Jacint Morera. El Centre Cultural i altres entitats també han organitzat exposicions i actes amb motiu del centenari del naixement de l'artista. Tanquem l'informatiu, gràcies per acompanyar-nos. Recordin, poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet, a través de les xarxes socials i pel portal terrassadigital.cat. Que vagi bé, molt bona tarda.